Hola, molt bona vesprada. Estem aquí en l'hotel RH Bairen, en spa de la platja de Gandia. Arriba el test de Magassin. Continuem parlant de la Setmana Santa de Gandia. Ja sabem que eh, encara ens queden moltes germandats que conformen la Setmana Santa de Gandia, amb les quals parlar abans de que arribi els dies grans d'esta Setmana Santa. Seguim el ordre el de la processó del Sant Soterrament del Divendres Sant, que per cert serà un dels moments que podran viure en directe així, en Telesafor. Ja tenim preparat el calendari de directes eh, per estar al costat de tots els membres de la Setmana Santa de Gandia. I aquest Divendres Sant serà un d'ells. Així és que eh, vagin preparant eh, per estar ben còmodes a casa i viure la Setmana Santa de, de, Gandia. Estiguen on estiguen, perquè també anem a oferir-ho per streaming en la web telesafor.com i sempre en la mateixa, en la màxima qualitat d'imatge, ja que emitim en, en HD. És el torn d'una germandat que el roig púrpura és eh, el color de la seva vesta. Té moltes particularitats eh, que sumen i enriqueixen la Setmana Santa de Gandia i més ara, que estrenen nova imatge. Fa poc més d'un mes ja vam parlar amb ells, estem parlant de la germandat del Santíssim Exeomo. Ens acompanya com a germà major Rafael París i Rafael, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I has vingut acompanyada per la cambrera, que s'estrena en com a cambrera, però membre de la germandat des de ja fa un temps, Begoña Castellà. Begoña, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, suposo que molta gana, Begoña, eh, d'estrenar-te no? com, a, com a cambrera, i després d'estos dos anys de, de, de paró, il·lusionada? Sí, molta il·lusió, més que gana, il·lusió, per veure, tenir moltes novetats i estrenar-me i acompanyar a la germandat, perquè estem visquent cada dia és una novetat i ara és la, la recollida de totes sí. les novetats. Així és, de disfrutar-ho sí, i de fer-ho ja, de compartir-ho no, amb tota la ciutadania. Eh, Rafa, eh, fa un mes i pico vas vindre amb la secretària de la Germandat, Maria José, per a parlar d'aquesta nova imatge, de la Verge de la Sang, eh, que ja hi ha data per a la seva benedicció, no? Sí, efectivament. Ja està confirmat tot, l'1 d'abril, en eh, la nostra seu canònica de, de, canònica de Sant Josep, eh, pues, bueno, pues, eh, per fi, després sí. de tan dur, dura tasca, pues, eh, farem la benedicció de la Verge, ah i bueno, pues, esteu convidats, ja està, està claríssim es. això ja hi ha ganes de que, de que vingui aquest dia i, sí. i, bueno, i llançar-ho tot a, diguem, a rodar ja la Setmana Santa i aquest dia diguem, el 3 mm. eh, una verge de la sang, una imatge que tindrà un tono que ixirà, però, eh, evidentment, per a, per a, encara per a, per a finalitzar, però ja teniu confirmació de que una vegada passe la Setmana Santa eh, continua posant-se mans a l'obra de l'autor per anar avançant en aquest tronanda, no? Sí, eh, estos días se ha ja en el és es que clar, si parlant d'un un tètrix de sí. Modisto, de Ferrer, sí. de Fuster, de Ebaniste, de Escultor... Aleshores, estic parlant en 12 i, i ja m'ha confirmat, efectivament, eh, que l'Anda, diguem, l'estructura principal, en, en, detall, eh, perquè sí. allí no van en tonteries, allí el, no és trodeu i raso i punt, no, no, el raso és que està tot ja ben, ben fet. Sí. L'únic que passa és que el tema de la talla, el talla ornamental, sí que la setmana... Bueno, pues, evidentment no li donava temps a l'artiste i ja ens ha comentat que bueno, pues, si el més aviat possible que puguem portar lo que tinguem intenció digamos, de treballar, pues, ja portar-lo a l'Ucena eh, mm. una vegada passada la Setmana Santa i ho farem. Clar, I si d'empros, això la veig de la sang la nova imatge, dijous sant, però anirem cap arrere fins a dissabte de passió per a parlar d'aquestes particularitats, però jo suposo, Begoña, a més d'estrenar-se com, com a cambrera, l'any en què s'estrena la nova imatge de la Verge de la Sant que se suma a la, a la vostra eh, eh, Portadores, la dona en la Setmana Santa És un tot, és un tot perquè al final està la Verge, estem buscant portadores sí. una gran participació, cal dir-ho i és sumar, és el que tu has dit, és sumar, eh, fer gran la germandat, que és de barri, no és una gran germada de Gandia, però per a nosaltres la més gran. Aleshores, la dona molt important, jo la representació, la màxima representació, però tot sumem, que és l'important. A veure la verge, a veure les portadores i, bueno, i anar millorant. Igual que el trono han d'anir millorant, nosaltres segur que de cada any anirem millorant i serà una imatge espectacular. No tinc cap dubte. Sume. Cada dia que passa, tinc guaixats que diuen tinc proposta de portadora, tinc proposta ah, de portadora. I per a mi és una cosa molt satisfactòria perquè sense veure res, sense tindre, diguem, la imatge, sense tindre l'anda, que ningú veu res, simplement és una qüestió de fe, de devoció. Voi, sí. voi, és una cosa important. Mm. Crec que ja estem en el número de 23. Ah. Perfecte, va, va, va per bon camí. Eh, anem ràpid perquè tenim tantes novetats que, que no vull que se'ns quedi damunt de la taula ninguna, per, per, per fer menció, no? fer referència. Dissabte de passió, acte sacramental del judici de Jesús. És una qüestió particular de la, de la germandat. Sí, és un cine distintiu de nosaltres, és una obra teatralitzada en la qual estem representant el judici de Jesús des de la història bíblica, des de l'entrada de Jesús en Jerusalén, fins al judici de Jesús. Mm. I és són actors no professionals, gent de barri, gent de la falla, gent que s'ha ha, ha vegut a, a, a ajudar-nos a fer aquest acte. La veritat és que és uno de, jo la tenia un sopar en ells eh, per a donar-los, digam, la la força o l'empenta necessària per a que tingueren este any ganes i voluntat i la veritat és que eh bueno, pues és una cosa que ens distingeix eh, de la resta de les hachamades de la semana santa de Gandia, és una cosa absolutament diferencial. Ah. Sí, un acte familiar. Familiar, però que com una gran família pues, l'exposem a la resta de Gandia i sí. Bé, esperant, esperant que ampli, sí, ampliarà. L'església mm. estarà plena de gom a gom, el eh, que es permeta, però bé, estarà ple segur. Així és, que arribi aquest moment. Dimarts Sant, eh, la imatge de l'exomet té el seu via, via crucis, no? Comenteu-nos. Sí, un acte, pues, si el del dissabte és familiar, este acte és de barri però de barri que també arrastra molta gent. L'exòmetre és una figura molt volguda al barri, sí. i és del barri. És veritat que està en l'església, és veritat que està en el Raval, però és del barri, de tot el barri del Raval. Per tant, tot el món el, el acudirà a veure mm. la seva imatge i acompanyar-la en el Via Crucis. Crec Clar. que la paraula devoció o devocionari sí. eh, té molt de simbolisme en aquesta imatge o en aquesta figura. Jo cada any m'assumbre de girar me i veure gent molt major, del barri que soles exigir això ja el professor. Soles. Sí. I això és una cosa que a mi m'impacta moltíssim. Vull dir, veure gent del barri molt major que tots els anys va darrere del seu exeomet i el seu exeomet i el seu exeomet. És més, eh, el dimecres no venen. el dimecres no venen, no, <laughs> no diuen res, és el exeomet. I és, eh, pues, bueno, pues és el nostre, el nostre exeomet, és del barri, sí. però sí. el tenim com a propi i és bueno, pues, també un altre símbol de, de la nostra germana. Així ah, sí, és, l'exomer que, que té el seu espai, se l'ha guanyat gràcies a aquesta devoció que, que alça. Eh, comentaves eh, que el dimecres sant, gent que va al dimarts sant, no va al dimecres sant perquè el dimecres sant també teniu una, una processó eh, que també té aquest punt i, i d'arranc i de final que la vostra seu canònica que també no, teniu una processó particular. Sí, és el nostre trajecte processional, eh, este any també té novetats, Uh -huh. Eh, bueno, pues una creu guia nova que es va fer fa dos anys, però que malauradament no ha pogut eh, bueno, desprocessionar nosaltres. Eh, I al final s'ha finalitzat la il·luminació en LED de tot el Tronoanda, Anda. Antes estava sol és una part i este uh -huh. any pues, eh, bueno, la Germandat, eh, pues, bueno, pues una de les finalitats que tenia era acabar aquesta il·luminació. I bueno, pues és nostre trasllat oficial del Tronoanda, del dimecres en el d'Exceomo, pues, bueno, pues, i ahí està, des d'eixida, de des de la parròquia. Sí. Ah. Uh -huh. Eh, I clar, i arriba dijous sant, el dia de la vetja de la sang, la nova, la nova imatge... Tot és nou. Eh, sí. Eh, no, la veritat és que eh, és, és, és un plaer no? parlar de, eh, en totes, de, de, les germandats, les 18 germandats, perquè aneu sumant, aneu sumant i aneu eh, incorporant, que sembla que pues no, pues mira, ja ho tenim fet, eh, anem cada any i sí, però no, aneu sumant i en aquest cas és sumar en la imagineria, el, el, ese valor que té la eh, artístic, la, la Vetge de la Sang, que serà el dijous entre el seu dia. Eh, hores, eh, recorregut de la processó... Això ho diré jo, perquè... La, sí, la 11, capellana... 11, 11 i quart, 11 i quart, jo el dic l'Eixida, ella el diu el recorregut. Efectivament, són les 11, 11 i quart de la nit. Eh, primer, vam demanar una maqueta abans, però Junta Major els ens va dir que un poc més tard, però el tema de, de que anava a muscles, no sabien exactament la durada de la progressó, o bueno, este any i si les rodes perquè no, no tenien sí. temps de desatjar, ja ho hem estat parlant, sí, sí. i la més o menys serà el mateix recorregut del dimecres sant, però més curt, més curt, una miqueta més curt per a, diguem, eh, bueno, pues, eh, poder acudir al dia següent a Via Crucis de la Junta Major Macho en possibilitats de modificacions en propers anys. Mm -hmm. Bueno, i eh... en fi, me quita la vida a mi sí. la processó, perquè és una cosa, ja t'ho he dit, és un, tret, és sí. un Tetris que, bueno, es, ho faig en gust, no? però al final en eh, estrès també important, que la Junta també m'ajuda i me col·labora en que això vaig endavant, tenía muchísima ilusión el tema de la berce y en fin pues esperemos es. que es ilusión y patimene ¿eh? además yo creo que el 50 de la bueno, del por Bueno, el toque del patimén ¿eh? que quede porque eso también es garantía de que irá ve cuando ve, uno relaxa, deus mamen no el no estar así no borela y quedar más de un mes pero estará estará seguro sí. es y es se punde arribará estará acabada sí. está acabada pero no la tens Y como no la tens yo pero estará sí. voy a hacer una querida a las chermas sí. de Lecciono per a dia donen el, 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 100%. Que no diguen estem fora o on anem, això és el primer dia, el primer any que és la Verge, té que està tot el món que és de l'Eccemo té que estar en el, al pie del cañó i si no n'hi professor per a lluir-la. Sí, mm. -la. sí, la bueno, segur. Arriba el divendres sant, eh, clar, el divendres sant està aquest processó del sant soterrament eh, amb totes les germandats, eh, però abans vosaltres eh, crec que cap a migdia o rosant el migdia, tingueu també un moment molt, molt especial, no?, aquest divendres sant. Comenteu-nos. És el paper dels xiquets. I sí. és el dia dels xiquets, el matí dels xiquets. Els xiquets de la Germandat es eh, reuneixen en, en l'església i acompanyes de d'uns músics que també són xiquets, fa mm. un xicotet trasllat, és molt curtet sí. i és el seu moment. El xiquet que està per enmig, el que dirigeix també és xiquet i va pues, organitzant un poc els seus, cofrares, eh, no? A la infrahistòria, compans. la infrahistòria de la Està oberta a tot el públic en general. Al principi era per xiquets de la germandà, però al final van dir... Bueno, per a què no? tota persona que, siga, claro, que, que vull gastar pel carrer i tinga a portar... Però la infrahistòria mm. és es que nosaltres portem el Trelexomet a una casa particular que n'hi ha al carrer Colón eh, i la portàvem, eh, diguem, la el divendres pel matí, perquè pel divendres per l'esperar és impossible per, per mil, mil motius. I una persona va dir, mira, i anava el meu fill i dos o tres xiques més, mira, podem fer una professora infantil, per al treball infantil, i a partir d'aquesta idea, poquet a poquet, s'ha sorgit, s'ha sorgit, l'han fet a sobre un any, sí. després, malauradament, pel tema de Puig, no, no, no ha pogut ser, però la sorpresa va ser que mos esperaven 10 o 12 xiquets, n'hi havia i una cinquantena o de xiquets que van quedar tots bocabatats. Anar prenent forma i ja té cada I un porta... el seu espai. Sí? sí, cada un porta la seva canyeta, que també sí. és una, un signe molt representatiu de, de l'Exeomo, van a la seva canya i van processionant ells eh, ah. fins que arriba l'Exeomo a la casa particular i allí el despedixen i se'n van. Perfecte. Eh, ràpidament, perquè es queden sense temps, he donar pas a la següent germandat, que per cert, Rafa, tu tens alguna cosa a veure, però abans, algo que vos identifica també com el Santíssim Exeomo és un indult. Comenteu-nos de forma ràpida. Sí, ja fa uns 14-15 anys eh, nosaltres estem... Bueno, la nostra, eh, antigament eh, nosaltres estàvem dins del ram de la legislatura, de la En la refundación, el estuche de candi era el Chema Machor, el primer Chema Machor mm -hmm. va va era abocado y tenía una relación en el tema de magistratura. Y cuando yo voy a entrar en directiva, pues van a comenzar a parar el tema del indul, del indul, podían firmar un indul, podían firmar un indul y van a arrancar el tema del indul. Por en 14 años solicitando 8 años al Ministerio de Justicia, el derecho de indulto, ah. el derecho es un privilegio, no es un derecho, es un privilegio, que te donen o te lo donen, es muy difícil. i a uh, bueno, pues durant aquests 12 anys 14 o 15 anys nous han abandonat dos voltes i per a nosaltres és un altre orgull el fet de que tingam sol·licitar a la Setmana Santa de Gandia un indult sí. que també pues bueno, pues des de la Setmana Santa d'Espanya pues és una cosa també diferencial. Mm. Perfecte, doncs pues ha estat un plaer eh, parlar amb vosaltres eh, en representació del Santíssim Ecce Homo eh, que aporteu, com totes les germandades des de 8 a la Setmana Santa de Gandia eh, i ara ens queda pues, eh, desitjar que, que disfruteu amb no? passió, amb aquesta il·lusió i emoció la Setmana Santa de, de Gandia. Moltes gràcies. Gracias. I ara ens anem, el que dèiem, amb una germandat, segons l'ordre de, de la processó del Sant Soterrament, vos seguís la germandat de nostre padre Jesús Nazareno que tu, Rafa, també estàs en aquesta germandat. Sí, I n'hi ha una raó, un motiu de ser. A més, un orgull. Eh, vull dir, eh, el primer any... bueno, la meva dona estava embarassada de, del meu fill primer, el meu xicón, del meu mm. major, i vam anar a veure la professora de, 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 de i estàvem en un cantó i va parar l'imatge allí i pues, bueno, pues, la meva devoció va dir que si la meu fillis es quedava bé jo me faria deixar el mandat i va, i, he, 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 he hecho sí, un no home ho he he de paraula <laughs> i en molt d'orgull de la, també de la mateixa la cosa promesa s'ha de, de complir. Sí. De, complir. de complir sempre. perfecte, moltíssimes gràcies Rafael eh, Begoña per, per acompanyar-nos i a disfrutar de la Setmana Santa Gracias gràcies a tu gràcies. Pues després d'aquesta anècdota és el moment de posar el punt i seguir perquè anem a parlar sobre ...i amb la germandat de nuestro padre Jesús Nazareno. I seguim així en l'hotel RH Bairen, a l'espai de la platja de Gandia... ...perquè anem a abordar la segona part d'aquest test de magasin. Anem a per la segona germandat d'avui. Eh, en l'ordre de, de processó del Sant Soterrament... ...després del Santíssim Ecce Homo... Eh, ...està processonant la germandat de nuestro padre Jesús Nazareno i parlem de sa germandat. Ens acompanya el seu germà major, Nacho Martí. Nacho, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. I com a encarregada de Maria Madre, ara anem a conèixer què suposa encarregada, què fa realment, de què s'encarrega, quina és la seva responsabilitat. Ella és Paqui de Eres. Paqui, bona vesprada. Bona vesprada. Anem a conèixer la, la, la figura d'encarregada, perquè jo pensava que era, eh, no era habitual, però sí, em comentavo que sí que és habitual que en les germandats hi hagi un encarregat, encarregada, de cada imatge, no? Correcte, Aquí. sí, perquè n'hi ha moltes vegades, totes les germandats no tenen dos imatges, però sí que n'hi ha moltes germandats que tenen dos, i entonces n'hi ha algunes que són portats per dones, com és el cas nostre, sí. i ens encarreguem cada persona del de que són els germans i del que és la imatge. Per exemple, del nostre Nazareno n'hi ha dos encarregats i de nosaltres de Maria Madre és una altra companyera i jo. Mm. Así es, eh, dos imágenes, eh, la del padre, del, la del nazareno, la de la María Madre. Eh, Vos haces también un claro ejemplo de la riqueza, ¿no? de la imaginería eh, de, de la Semana Santa de Gandía. Eh, eso es toda una, una responsabilidad, ¿no? el valor que te patrimonial. Sí, sí, no es, porque al final eh, el nazareno pues, porta a Molsain eh, lo que es el trono, el anda, la imache. Y María Madre, pues este año fa, eh, si no me equivoco, que son 20, 20 años, sí. que también... es el aniversario, 20 años, que hace cumpleaños? Ah, de cumpleaños. Supongo que eso es un momento de, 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 de celebración. Sí, Importante. y ahora te comentaré el de las novedades que tenía no de María Madre. Perfecto, pues vamos a ver más, porque el que eh, vos identifica eh, de los procesos, en San Madre Crescent, Mecresant está, y voy que a comenté entre, entre los dos, la procesó... de les tres caigudes. No? Ahir es manté l'hora a les 9 des de l'església de Sant Roc, la del, la del Beato, eh, es manté, no? comenteu-nos, vos sí. identifica. Sí, aquesta... sí, així és perquè és un, un via crejudes, que és el de les tres caigudes que fem des del Beato i té la particularitat que és oberta a tota la gent. Vosaltres no anem vestits sí. de cofrades, anem de particular, entonces està obert a tot el públic en general i ja fa pues, també molts anys que el, que el fem. Això és la particular que pot vindre unir-se mos nosaltres i acompanyar-nos qui vulgui. Ah, finalitzen la col·legiata? Correcte. de les Deixines, Sí. Hmm. sí però a mitjà de trajecte, en el que és el carrer Vicaris, té un encontre en lo que és sa mare, Maria Madre, ah. des de l'any 2007. Des de l'any 2017 esperem les portadors, perquè Maria Madre està portant soles per dones. Entonces esperem al Nazareno, entre la primera y la segunda caiguda. Y uh -huh. allí en el, en lo que es la en el canto de de Vicaris sí. fa una oració alegòrica. a ese chicotete encontre y a partir de ahí ya va el Nazareno y Monsatros Maria Madre va darrere. Uh -huh. Fins al ajuntament. Ajá, uh -huh. així és. Això el dimecres Sant i el dijous Sant hi ha un altre processó del Pas. Correcte, comenteu que també és una particularitat vostra. Això és no, el nostre diagram, per dir-ho d'alguna sí. manera, sí, perquè és la professor del nostre trasllat i el que fem és pues, el nostre professor, eh, particularitat, pues, el Nazareno es porta hombros en 46 costaleros, 46, 46 i eh, este any, bueno, l'últim any que no es va poder eixir, ja havien canviat el recorregut, este any serà el recorregut nou, y también pues estamos en un final eh, bueno, en la nuestra hermandad humilde, pues un acto final humilde en la que tendremos alguna novedad, pero bueno, acorde lo que es la nuestra hermandad algo humilde, sencillo, íntimo i este treball no puc dir perquè encara no, no ho tenim clar el que teniu fer perquè a veure, este any la particularitat de tot és que hi anem al carrer, esperem que tot es cabe i que hi anem sí. al carrer, després sí, de dos anys de Covid i un any de pluja. Entonces... Eh, el 2019 vau poder -hi a processar vosaltres? Sales dimecres. Dimecres sant, dimecres sant. en el Via Cruz, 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 en encara que l'any passat, aquests eh, moments d'aquests processos que van canviar el carrer com a escenari, van passar a l'interior de moltes esglésies, també s'ha de reconèixer que va ser un moment molt, molt emotiu, molt, molt arreplegat, que es va viure d'una altra manera, suposa. Va ser una Semana Santa diferent, sí. però també en els actes que es va poder fer des de l'església, que és la nostra, el Beato, sí. també molt emotiu, molt de... Re, de, de recolliment. O sigui, de, de, de pensar, de... Mm d'estar de molt, molt sí. íntim, molt íntim Mol, molt tancaets, no molt sí. capa però ganes d'eixir sí. la carrera sí, sí, sí. I, ja. va ser una setmana santa diferent que es va poder fer alguna cosa dins de les eclesies però el que tenia ganes de tornar a la normalitat sí. i desfilar per les carreres de la direcció i preguntàvem abans de la bueno, més particularitats o coses que vos identifiquen en de, de, de tridu Correcte. Comenteu-nos perquè és una sèrie de, de moments. Sí, nosaltres el que fem és eh, eh dilluns sants, dimarts sants dimecres sants, pues fem una, una missa en el Beato i després el primer dia pues, entreguem el que són les insígnies als nous germans, el segon dia pues, fem un xicotet homenatge si hi ha gent que porta 25 anys o 50 en la xermanda sí. i el dimecres, pues, després de la missa, ja fem lo que és el, el Via Crucis de les Tres Caigudes. Només acabem la missa, pues, ixim al Via Crucis. Bueno, eh, en serio, no posa massa al res de ese punt i final del dijous, en veritat? No vale, pues, algo serà... Ah, pista. <laughs> traurem que no ho han fet mai dijous santa a, la, a la nostra segona imatge de Maria Madre. I això sí que anem a fer-ho, el que no sabem encara, ah. serà el millor, una acollida, un recebiment de Maria Madre al Nazareno. No vull obligar-te que ho contestis. No, no, no. És que no hay... tinc perfil ni un din clar, però algo faré, però bueno, un xicot de tacte. Eh, Què era la novetat que tu el referies per aquí abans ahora, sobre ahora, Maria Madre? Mira, n'hi ha dues novetats, sí. t'explique. Te este que està dient Nacho, i després també que amb Maria Madre complís 20 anys, sí. vale, les portadores de Maria Madre vole, han volgut fer-li un regal ah. a Maria Madre. I un any els una corona portarà una corona nova que és donar eh, per les nostres portadores ah. perquè pensem que 20 anys ja són molts n'hi ha moltes d'elles, incluïda jo que estem així des del primer any perquè Maria sí. Madre va ser una idea del nostre Andrés Centella i en realitat des del 2001 estem i sienta al carrer, però tot dones, no? Sí. Al principi eren homes i dones. Sí. I des del 2014 em vaig fer càrrec jo i vaig dir, tinc que aconseguir dones. I ho vaig aconseguir. Ah. Deia al principi, encarregada de Maria Madre. Encarregada, quines són les, les responsabilitats que té vostè? Moltes, moltes. <laughs> però fetes a gust, suposo. Que... Sí, tinc una altra companyera, que és Anna, que, vamos, entre les dues ho portem de meravella. Fem un equip espectacular. Encarregada de Maria Madre vol dir de la imatge, no? de, de lo que és les flors que porta, de la, dels ensaios que fem en les portaores. Gràcies a Déu tenim una, una quantitat molt gran de portaores, de col·locar-les en barres, de les altures, en fi, dels ensaios, moltes històries, n'hi ha molta cosa per fer, però super a gust i super bé, perquè responen de meravella, és un equip fabulós sí. i la veritat és quan que quan carrer que en molta serietat i en cada una per un motiu particular. És a dir, una ho, fa per, per demanar-li alguna cosa, una altra per donar-li gràcies, sí però és molt bonic, molt bonic, i la veritat és que us fa molt a gust. Vint anys complís la, la Mare Maria, Déu madre, i Cint. I, i vostè, eh, quan s'ha com a encarregada? Des del 2014. Des del 2014. Però jo és des del 2020. Sí, sí. Ah. Des del 2001, perdona, 2001. Del 2001. Mm. I des del 2014 que jo m'encarrego. Ah. Eh, eh, però sempre en la germandat de nostre padre Jesús Nazareno, eh, des de quan esteu en... I esteu per, per, per qüestions familiars, per amistats? A veure, la majoria de gent, pues, la germandat eh, és per famílies. Normalment són famílies que han eixit, jo per exemple, en el meu cas, ma va ser un dels refundadors de la germandat, després va entrar mon pare, que va ser un tesorer, eh, després estic jo, el meu germà, el meu fill, Pues o sea, así no la cuarta familias. generación. Exacto, así, no es. así no es. La mayoría de gente es sí. familias, mm -hmm. Lo que pasa es que la Chermandades la va a refundar un eh, lo que era el, el gremio de los carpinteros sí, en aquel sí. entonces. Mm -hmm. Así no va a ser. ¿Y vos, Pérez Péquine Raón? Yo también soy cofrade. Mon me era del nazareno. O sea que también es perfamiliar. Y yo sí también desde Choveneta. en activa. Sí, eh, Per Pero eso comparable de la semana santa grande de la familia de la semana santa grande, per esa tradició familiar que n'hi ha en pràcticament totres hermandats en les 18 hermandats. Es separan del de el Nazareno, el seu escultor és Vicente Rodilla, de Maria Madre, Ricardo Rico és el autor esta, eh, meravella de obres, obres d'art. Eh d'anar ja posant el punt i final, eh supose que gana de de viure la la Semana Santa de de compartir esos moments i si no passa res, nosaltres estarem ahí per a retransmetre en directe més d'un moment de la Setmana Santa de Gandia, que ja tenim gana d'aixa normalitat de xafar el carrer, de processionar com humana i de disfrutar-ho, no? que és del que, aixines, que es tracta. Aixines. Tenim moltes ganes. Ja, moltes, ja, moltes, moltes. De la normalitat de, i tornar Doncs pues, eh, crec que no ens hem deixat res damunt de la taula. Nacho, Paqui, moltíssimes gràcies per visitar-nos un any més en este temps de Magazine Atelesafort i a disfrutar, com dic, i a viure amb passió la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Vosaltres. Moltes gràcies. Posem nosaltres de nou el punt i final, Este tetes de magasin a Teresa Fort, des de l'hotel de RH Bairen, en espà de la platja de Gandia. La Setmana Santa de la ciutat local els espera i nosaltres estarem ací per a contar-ho. Fins al pròxim programa. Gràcies.